La banda Joventut d'Inca i el grup educatiu ambiental estrenen un nou local. Aquest espai està ubicat en el pavelló al costat del Museu del Calçat i ha estat cedit per l'Ajuntament amb l'objectiu de donar un espai nou en aquestes dues entitats. Nosaltres teníem un local en el Casal de Cultura, fa ja més de 12 anys o 13, i la veritat és que l'Ajuntament evidentment té un lloc adequat per ficar el nou arxivador històric, l'arxiu municipal, i ens va dir que el nostre local aquell era més apropiat per instal·lar allò. I bueno, suposo que ens traslladen a un altre puesto i ens van dir que sí, que no posava pena, que ens canvien el local, i va sortir aquest local i ens van oferir i nosaltres, mira, encantats. La veritat és que encantats. M'agrada molt, té un poc més de vida que l'altre, saps què t'he dit? L'espai és molt adequat, sobretot per ensenyar, perquè aquí té una insonorizació molt bona, i la veritat és que no ens agrada gens, estem molt contents. Aquest nou local té més de 250 metres i compta amb una gran sala diàfana que s'ha insonoritzat i que s'usarà per assajos musicals i activitats diverses. Bueno, l'Ajuntament el que ha fet sobretot és cedir el local i posar infraestructura a través de l'equipament humà, del personal de la brigada, però aquí sobretot hi ha hagut l'esforç i implicació de la gent de l'agrupació que de manera altruista i de manera voluntària han fet una feina per adequar aquest espai. Aquest espai el teníem nosaltres abans l'utilitzàvem com a fusteria per l'escola Esteller i Esteller d'Ocupació, estava totalment equipat, era un local que ja tenia un ús i evidentment, com deia molt bé Joan Miquel, per posar l'arxiu municipal cercàvem un local que estigués a prop de l'Ajuntament perquè a vegades s'ha de consultar, ells estaven ubicats al carrer d'Oreta, al Casal de Cultura. Aquest local també compta amb un petit museu dedicat a les bandes de música de la comarca i un despatxos, magatzems, banys i vestidors.